Hola, molt bones. En aquest vídeo us ajudaré a desenvolupar el marc legal dintre de la resolució d'un cas pràctic. Bé, el primer que hem de fer és introduir el cas pràctic, és a dir, explicar quines són les intencions educatives per respondre als reptes que el cas pràctic ens planteja. Després arribarà el moment de donar-li aquest marc legal, és a dir, justificar legalment què és el que anem a fer. Per justificar legalment el que anem a fer, farem servir els 4 nivells de concreció curricular. El marc legal es divideix en 4 nivells de concreció i en cadascú d'ells concretarem una cosa diferent. Amb el primer nivell de concreció curricular concretarem quines són les lleis, ordres, articles o decrets que farem servir per tal de justificar la nostra acció. Un cop tenim això, passem al segon nivell de concreció curricular. Concretarem quins són els documents de centre que nosaltres fem servir per explicar les nostres intencions i el nostre tarannà com a centre per donar resposta a les necessitats que planteja, en aquest cas pràctic. En tercer lloc, passarem al conjunt de programacions que desenvolupem a l'aula per també respondre el que volem explicar en aquest cas pràctic, a través d'una estació d'aprenentatge, a través d'un projecte o qualsevol format que nosaltres vulguem desenvolupar en el cas pràctic. I finalment, el quart nivell de concreció curricular, és a dir, quines són les mesures universals, addicionals o específiques que nosaltres volem dur a terme en aquest cas pràctic per donar resposta a les necessitats de tot l'alumnat del grup classe.